Mire, que jo no vull pagar perquè ja està bé que els interessos d'una empresa privada estiguen per damunt dels interessos de la ciutadania. Continuar el semáforo. Vale, vale, ya está, ya. ¿Me pone el semáforo? No me puse el semáforo en verde. ¿Qué dices que dirá este, no? Si te dice.